Hola, buena tarde. Entonces, en primer lugar, gracias a las compañías de la izquierda y sobre todo gracias por el soporte técnico, porque aquí viviendo de conocimiento ni amor por a qué nivel informático en datos también. Entonces, bueno, soy Rolando y como digo al título, pues hablaremos una mica del tema que es de la xarxa de soporte, una mica de perspectiva histórica. Yo puedo hablar de perspectiva histórica y referirme a la meva experiencia personal. Yo vaig néixer en la Toscana, soy italiano, supongo que muchos lo sabrán, y concretamente vaig viure durant molt de temps en un poble que era un poble rural, on hi havia encara molta pagesia i hi havia molta cultura, diguem, pagesa. Llavors, en aquella època, la gent estava acostumada, era una cosa habitual, fer tasques importants agrícoles de manera col·lectiva. Les veremes, la sega, la recollida de les olives, es feien ajuntant-se famílies i veïnats. No? Sí, i això era una cosa que no es discutia. Ningú anava a calcular l'equivalent econòmic de les hores de treball, de les collites i tal. Eren coses que es feien junts i ja està. Però no només. Per exemple, la gent aprofitava els caps de setmana o els dies de festa per fer quadrilles que es construïen les cases. Un dia construïen la de fulano i un altre dia la de l'altre. I tothom hi aportava el que podia, el seu temps, la seva feina, la seva capacitat de fer les coses. Després es construïen d'una manera també molt natural, sense gaire, no sé, era així, perquè es feia així des de sempre, les xarxes de veïnatge, en cas de malalties, en cas de morts, en cas d'accidents, o sigui, s'activaven immediatament aquestes coses que avui dia en una ciutat com Barcelona o d'altres, a qualsevol lloc d'Europa, són enterrades, no? Que eren simplement això, anar a veure el veí com estava, ajudar-lo en el que podia, anar a fer la compra, fer-li reparacions a cases, tot això era una cosa habitual. I després hi havia les xarxes, diguem-ne, organitzades, que concretament en la meva època i en la meva zona feia referència a l'Església per una banda i al partit, el Partit Comunista, per l'altra. Recordo que el Partit Comunista italià a l'època, als anys 70, era el més gran partit comunista d'Occident i era una mena d'estat dintre l'estat, amb una xarxa organitzativa que cobria pràcticament tots els racons d'Itàlia i amb una intensitat i una presència, una adherència al territori i a la gent molt important. Doncs jo vaig entrar en el partit, aquell partit comunista, les joventuts, entre altres coses perquè no hi havia gaire més, així a nivell d'organitzacions, no? I, de tota manera, tinc un amic que sempre diu el mateix. No conec ningú que hagi entrat al Partit Comunista i n'hagi sortit més ignorant. I és veritat, jo sóc un crític ferotge, aferrissat del que va ser el Partit Comunista en aquella època, després en parlarem, i també del que va representar després l'eurocomunisme, que encara avui dia veiem els coletassos i les conseqüències, no? Dins les nostres socialdemocràcies. Però en aquella època hi havia encara com unes rutines, uns costums o uns principis molt, molt establerts i molt arrelats. Per exemple, un era el concepte de companyo. Companyo, que una mala traducció seria camarada, volia dir això, volia dir la persona amb la qual podies confiar no només en l'ideològic, sinó també en l'humà, en lo personal. Implicava llaços de solidaritat. Jo, en la meva època en què vaig tenir problemes, pues, la manera d'apropar-me a la gent pel carrer era el diari que teníem sota el braç. O sigui, si portaven Lotta Continua o el manifesto i tal, eren persones en les quals en principi ja podies confiar. Després hi havia una altra característica que es matxacava molt dins de la militància, que era el tema de l'exemplaritat social. És a dir, el militant, el comunista, havia de ser generós, havia de ser solidari, havia d'encarnar els que eren valors, no només valors d'esquerra, sinó valors socials reconeguts, diguem-ne, universalment. Però encarnar-los de debò, no amb la hipocresia que s'hi aixecava a
als altres, i que si no aixecava als altres perquè també després hi havia el tema de les hipocresies internes, però això és un altre discurs. Després hi havia pràctiques, ja en el món del treball, també en llocs així petits, on hi havia petita mitjana empresa, com on vivia jo, o bé el treball a domicili, que era un fenomen força estès en aquella zona, hi havia molt de textil, era el tema de les caixes de resistència. O sigui, sovint, evidentment, quan hi havia vagues i tal, la gent s'havia d'equipar i era lo natural era crear aquestes caixes de resistència en les quals participaven, òbviament, els treballadors i les treballadores i després les famílies, els veïns i tot això, i que permetien aguantar lluites fins i tot bastant llargues. Després, per coses de la vida, vaig passar del meu poblet, així no bucòlic però rural, a un altre entorn molt diferent, que era l'entorn de la presó. I allà em vaig trobar amb un entorn que era hostil, francament perillós, francament violent en molts aspectes, però on també, curiosament, s'establien comunitats solidàries. Comunitats solidàries entre presos, òbviament, bàsicament, tot i que encara hi havia alguna excepció entre els mateixos guàrdies, però eren, òbviament, excepcions. El tema de les cures era central. En què consistien les cures entre presos a la presó? Doncs compartir el menjar, compartir el cafè amb qui no tenia ni un duro per comprar-se res, compartir el tabac, els medicaments, en els casos que hi havia gent que tenia alguna crisi d'algo, llavors, evidentment, l'assistència mèdica era la que era, doncs s'activaven els veïns, els presos. Però també es veia en el cas de les revoltes i de les evasions. Les evasions eren un tema curiós, perquè una evasió, per definició, era de les persones concretes que la feien. No? Sí. Però les conseqüències de les represàlies, per rutina repressiva, requeien en tota la població reclusa d'aquell centre, no? Del centre en qüestió. Tanmateix, era una praxi superconsolidada, la solidaritat, el silenci, en el cas que bueno, la gent sapigués que tu t'anaves a evadir, tot i saber que després ho pagarien ells, i fins i tot el suport i l'ajut, l'ajut directe. No? I eren situacions extremes on, diguem-ne, el nivell de solidaritat que s'havia de demostrar implicava risc, implicava conseqüències. Estàvem als anys 70. O sigui, els anys 70, per situar-nos una miqueta, van ser els anys, a tota Europa occidental, al món en general, de reestructuració capitalista. Es va passar de la fase fordista de producció a la fase postfordista, que és la que, diguem, hem tingut fins a la crisi, en què ha esclatat ja tot el tema de les contradiccions d'economia financiaritzada. No? En aquell moment, el capital d'alguna manera canviava de pell. Com a cada canvi de pell, evidentment, hi havia una factura a pagar i també, evidentment, els que l'havien de pagar eren els mateixos de sempre. El problema a Itàlia en aquell moment, Itàlia que venia de la Segona Guerra Mundial derrotant el feixisme i penjant el propi dictador, doncs hi havia una societat que no estava disposada, o més ben dit, una bona part de la societat que no estava disposada a pagar la factura d'aquesta transformació del capital i que va plantar cara. Va ser allò que es va anomenar el moviment en general i al seu intern un dels fenòmens més interessants va ser el de l'autonomia obrera. Per què és interessant? Perquè era una forma nova de manifestar la dissidència amb nivells de radicalitat que fins llavors només s'havien vist en les situacions insurreccionals o de guerra. No? L'autonomia obrera i el moviment, en general, el que plantejaven era una estratègia àmplia d'autodefensa de la societat en contra d'aquesta agressió capitalista.
Agressió capitalista que es traduïa en moltes coses. Es traduïa en repressió, en control, increment del control social, com a mesura preventiva i com a mesura també compensativa de lo que era la desobediència, el rebuig a totes les mesures que s'anaven implementant en aquest canvi. En què consistia bàsicament? Bueno, bàsicament consistia en precaritzar la feina dels treballadors de fàbrica i de tots els treballadors en general, d'incrementar o mantenir els beneficis de la classe capitalista i reduir el poder adquisitiu de les classes populars. Bàsicament era això. Llavors, una de les característiques que tenia el moviment i l'autonomia obrera, que no era única, perquè ja hem vist que també en el cas del Partit Comunista hi havia aquesta característica, era l'adherència, l'arrelament a l'entorn, l'entorn físic. Les fàbriques al nord d'Itàlia, les fàbriques en el triàngulo industrial que s'anomenava, no? Que era Gènova, Milà, Turí. Hi havia fàbriques de metal·lúrgia, de siderúrgia, bàsicament de transformació metal·lúrgica, de tota manera. L'automòbil, però també la Pirelli, pneumàtics i tot el que està relacionat. Després van ser les universitats en tota Itàlia i concretament al centre-nord van ser molt duraderes i molt radicals les ocupacions, perquè s'hi plantejava una cosa important, o sigui, la recuperació d'espais de saber per el que eren els fills de la classe obrera, els exclosos tradicionalment d'aquests àmbits, no? Dels àmbits del coneixement més elitista. Doncs va haver-hi un moment, als anys 60, en què, o després del 68 concretament, en què va ser bastant força massiva aquesta entrada de classes populars a les universitats i amb aquest tomb que feia el capital va haver-hi un intent de foragitar-les, un intent que encara avui dura, no? I a les universitats en aquell moment es plantejava justament en oposició a aquesta tendència. I finalment els barris, o sigui, la gent vivia als barris, hi vivien els obrers, però també hi vivien els aturats, els precaris, la gent, diguem-ne, que treballava de mil feines, tal com passara, buscant-se la vida, i aquesta gent als barris s'organitzava. I com s'organitzava l'autodefensa col·lectiva, diguem-ne així per entendre'ns, en aquest moment? Doncs depenia del context. Per exemple, a les fàbriques, una de les manifestacions innovadores d'aquesta nova onada anticapitalista va ser la dels mocadors vermells, van ser els primers a la Fiat. Mocadors vermells eren grups d'obrers que es tapaven la cara amb mocadors vermells, però se'n deien així, i començaven a fer ondes pels diversos departaments de la fàbrica, aturant la producció o bé trencant els cronòmetres de la gent que cronometrava les cadenes de muntatge per maximitzar els ritmes productius, no? És a dir, feien acció directa per defensar el temps i la integritat física i psíquica dels treballadors. Després, als barris, en canvi, hi havia altres formes de lluites, no? Com per exemple les ronde armate contra el treball negre, contra especuladors, feixistes, contra la venda de drogues, així en plan, sobretot heroïna, en la fase final. Doncs aquesta ronda armada normalment eren grups de gent del barri, doncs, que s'organitzava per impartir una mena de justícia, diguem-ne, proletària, i bàsicament per defensar-se dels atacs dels que en el territori imposaven aquest tipus de pràctiques, no? Això, el que he dit, treball negre, especulació, agressions feixistes, etc. En aquest temps es va posar també molt de moda, diguem-ne així, el concepte de lluita pel salari social. M'explico, què és el salari social? Però el salari, per què li serveix a l'obrer, a qui treballa? Doncs li serveix per pagar el manteniment propi de la seva família. I en què consisteix això? Doncs en tenir una casa, en tenir serveis bàsics, com l'aigua, la llum, les comunicacions, tenir menjar i uns béns de consum mínim. Vale? Doncs per tot això,
y había la forma de lucha tradicional, que era la reivindicativa, que es la que se ha impuesto, que hoy día es prácticamente la única que conocemos, es decir, demandar al amo, o demandar al Estado, o demandar en todo caso a algún que pague por el proletario, que pague en lugar del que no te res, que poco o no te prou, si sustituye al concepto de la acción directa. Es decir, el salario social es podía recuperar directamente sin pasar por cap mena de intermediario, sigui institucional, sigui partit, no? I com es feia això? Doncs, bueno, es feia estenent la pràctica de les ocupacions, en el cas de del dret a la casa, a l'habitatge. Estem parlant, en el cas d'Itàlia, als anys 70, de desenes, potser de centenars de milers de casos d'ocupació. Estem parlant de barris sencers que, a un moment donat, era l'època de l'expansió també constructiva, és a dir, s'estaven construint barris perifèrics, per exemple, ciutats com a Roma o com a Milà, doncs la gent el que feia era directament un bloc acabat de construir, ocupar-lo amb tota una sèrie de famílies en situacions de vulnerabilitat o de necessitat. Tot això ho gestionaven els comitès de barri, les diverses organitzacions que es creaven específica per això, no? I que normalment penjaven d'aquesta àrea de l'autonomia obrera o del moviment. Pels serveis bàsics que es feia? Pues es feien allò que s'anomenaven autoreduccions. Aquí també es compten per centenars de milers els casos d'adhesions a aquest tipus de lluita, no? Es tractava d'agafar la factura de l'aigua, de la llum, del gas, del que fos, i pagar el preu just, el que es considerava col·lectivament que fos el preu de cost, ja que es considerava que no eren béns amb els quals es podia fer diners, no? Llavors, l'organització era, evidentment, per barri, era bastant senzilla. Aquí va haver-hi un exemple, des de que visc aquí, em sembla cap als anys 90, per l'autoreducció de la factura de l'aigua en tots els barris i poblacions al voltant de Barcelona, tot el cinturó de Barcelona, es va fer una mobilització important que va obligar, diguem-ne, l'administració a reduir un impost que havien col·locat en aquell moment. És a dir, la forma de lluita era aquesta, no? Organitzar-se, aquí l'organitzaven les associacions de veïns, allà a Itàlia eren grups que sortien de l'autoorganització de base, però el mecanisme era el mateix. Després hi havia el tema del menjar i dels béns de consum. I llavors, en això, es va posar de moda l'assumpte de l'espesa proletària. L'espesa proletària es podia traduir com a compra proletària i consistia en anar al supermercat, omplir carretons i sortir sense pagar. Evidentment, amb tot ben explicat, tot amb els seus comunicats, tot amb les seves organitzacions, que normalment eren autoorganitzacions de barri identificades, i amb una clara voluntat de no cedir a cap mena de pressió o xantatge ni policial, ni judicial, ni molt menys patronal, no? I hi havia també tota una sèrie d'iniciatives diverses que no anaven només pel camí de l'expropiació, sinó també per la proposició Mercatini Rossi, una mica l'exemple podria ser semblant al dels mercats de pagès que s'estan implementant per la ciutat, aquí a Barcelona. Després hi havia menjadors populars, autogestionats, i en l'època quan va començar a intensificar-se la repressió, cosa que sempre ens hem d'esperar en un moment de conflicte agut, llavors va ser molt important una iniciativa que es deia Socors Vermell, Socorso Rosso. També em va haver un exemple, tot i que trobo més limitat a l'àmbit d'un cert sector polític aquí. A Itàlia, diguem-ne, era més ampli, cobria més sectors, més àrees. I aquest Socorso Rosso consistia bàsicament en donar suport a víctimes de la repressió de mil maneres diferents. Podia ser amb suport legal, el que aquí també s'està fent, amb àrees antirepressives, amb organitzacions antirepressives.
es feia donant suport a les persones preses, llavors hi havia tota la xarxa de gent que escrivia, la gent que enviava llibres, la gent que demanava visita als que no en tenien, que feia el seguiment a través de, també de guàrdies que fossin una mica més sensibles de detinguts o de presos que estaven en situació més vulnerable o més aïllats. I això, aquesta xarxa estava activa pràcticament a tot el territori i tenia com a finalitat aquesta. També tenia un apartat, un sector que es dedicava a assumptes no precisament legals, com a, per exemple, trobar documentació o elaborar documentació falsa per la gent que havia de sortir d'Itàlia o viure la clandestinitat, o bé organitzar la sortida del país i ajudar en un primer moment els que havien de fugir. No? Doncs era una... Penseu que era una organització que molt estesa, no s'ha quantificat la gent que hi participava, però que tenia elements com el Dario Fo, o sigui, intel·lectuals que tenien un compromís real amb el moment de conflicte social que s'estava vivint a Itàlia llavors. Doncs tot això es va traduir, en el cas d'Itàlia, en els anys 70, en un moviment realment imparable. És a dir, amb els mecanismes clàssics d'una democràcia burgesa no se'n sortien, perquè eren pràctiques justament tan arrelades al territori, tan properes a la gent, que eren capaces d'involucrar, de convèncer, fins i tot gent políticament o ideològicament no tan afí. A més, s'implementaven en una societat, que era l'italiana, als anys 70, que no deixava de tenir una cultura, un rerefons de cultura rural, pagesa. I com hem vist, dins de la cultura rural hi ha mecanismes de solidaritat no mediatitzats per l'Estat o per institucions que funcionaven perfectament. Per tant, en aquella època encara hi havia com la memòria de tot això. I resultava més fàcil introduir-hi un discurs o una anàlisi de tipus més elaborat, polític, actualitzat. No? I una proposta revolucionària, com era justament la de l'autonomia obrera dels diversos moviments revolucionaris que havia en Itàlia llavors. Clar, tot això valia per aquell context, però jo penso que hi ha uns elements comuns que se'n poden extreure i que poden resultar interessants també en comparació amb el que s'està fent aquí, com justament les xarxes de suport que s'estan fent aquí als barris en aquesta situació d'emergència. I perdoneu, veig una mica. Doncs, bueno, acabem amb l'explicació de lo que va passar a Itàlia, abans de passar a les conclusions. No? Doncs, a Itàlia, aquell moviment que deia que era molt difícil de derrotar amb els mecanismes típics d'una democràcia, encara que formal, van ser reprimits amb una sèrie de mesures que després es van tornar com habituals a les mateixes democràcies occidentals i sobretot per la participació de lo que era la socialdemocràcia italiana, que en aquell moment era el Partit Comunista que he descrit abans. Doncs, el paper de les socialdemocràcies en la repressió dels moviments potencialment desestabilitzadors de l'estat quo no era una novetat. Bueno, recordem que la Rosa Luxemburg la van fer assassinar, diguem-ne, un govern socialdemòcrata i que va reprimir la revolta espartaquista. Doncs no era una novetat, però sí que era una cosa nova en un context com l'italià, justament això, de democràcia formal, de democràcia sortida de la guerra, de democràcia basada en l'antifascisme,
i amb un discurs per part del Partit Comunista encara fortament obrerista, no? I popular. Doncs, bueno, el paper del Partit Comunista va ser fonamental en la derrota de tot aquest moviment. I va ser fonamental per diverses raons. Una, perquè va aconseguir dividir les classes populars. Les va aconseguir dividir d'una manera genèrica, amb un discurs de condemna de la violència, dels violents, dels extremistes, etc. I d'una manera capil·lar amb totes les seves actuacions a nivells sindicals, de fàbrica, del barri. Un exemple, el principal problema que van tenir les autoreduccions per imposar-se o les ocupacions va ser el paper dels sindicats controlats pel Partit Comunista, que sempre trencaven, diguem-ne, la unitat d'acció proposant mesures de millora de la situació anterior, no? És a dir, per exemple, si tu optaves per pagar la meitat de la factura, no, de fet hi havia una proposta que recordo perfectament perquè a tothom li semblava molt assenyada. En aquella època l'electricitat es pagava per segons el consum, no? Suposo que avui dia encara. És a dir, més consumies, menys pagaves. I, per tant, la gran indústria, que era una grandíssima consumidora d'electricitat, pues, en realitat, en comparació, pagava molt menys que qualsevol llar obrera o treballadora. Doncs la resposta de la gent era de dir, bueno, paguem tot igual. Llavors rebaixem el preu, que podia ser, posem un euro, 100 lires, a les 5 lires que pagava la Fiat. I no baixem d'aquí, o sigui, paguem això. Si tu em talles la llum, aquí un altre exemple de com es manifestava la solidaritat, era que tu, evidentment, no pagaves la llum. Evidentment, t'arribava l'avís de que te la tallarien. Tu responies que no, que estaves pagant en el lloc tal, que depositaven els diners en un notari o en un lloc, en tot cas, reconeixible, i que, per tant, no eres morós. Ells enviaven, de tota manera, els obrers a tallar. Què feien els obrers que anaven a tallar? Doncs s'hi negaven. S'hi negaven perquè, per solidaritat de classe, sovint, i moltes vegades també perquè es trobaven a l'oposició del veïnat. És a dir, les dones al capdavant, generalment, s'oposaven als talls. Llavors, els obrers que anaven a fer-los, evidentment, no s'enfrontaven amb la gent. La policia, abans de mobilitzar els recursos necessaris, recordem que estem parlant de centenars de milers de casos, per imposar un tall, pues, s'ho havia d'organitzar. Per tant, la cosa es dilatava. En el moment que la policia aconseguia reunir prou forces per derrotar la resistència que s'oposava als talls, sobretot als massius, pues, llavors intervenia un altre step, una altra fase, que era la dels electricistes solidaris. Els electricistes solidaris que simplement feien una cosa tan senzilla com anar allà on havien tallat la llum i tornar a connectar-la. Així que la gent ja directament no pagava res. I, clar, tot això era molt difícil de neutralitzar. Llavors, si no hi havia una contraproposta que podia semblar assenyada i el Partit Comunista, els sindicats que en depenien, acostumava a portar aquesta proposta, que era de dir, bueno, mira, no paguem 100 com abans, però tampoc 5 com l'Agnelli, que no sentit, fent que paguem 80, no? Llavors feien un decret llei o el que fos, que reduïa la tarifa i gran part de la gent seguia, sobretot, la disciplina del partit, la gent que es devia al Partit Comunista, sí? I d'aquesta manera dividien el front de lluita. Això era una de les dificultats. L'altra era la repressió en si mateixa. La repressió que es manifestava en aquella època, d'una manera subtil, a través de la criminalització, com passa avui dia mediàtica, la divisió entre bons i dolents, els que protestaven cívicament i els que protestaven com vàndals, els que tenien propostes assenyades i els que eren uns revolucionaris buscabregues. Després hi havia el control policial, tot el reguitzell de condemnes
anche della dissidenza, tutto di quello che è normale in un market di democrazia borghese, però affiginti altri elementi, vanno la modificazione del matrimonio, per esempio, perché si vanno approvare in quell'epoca le prime leggi antiterroriste che d'Europa, effetto. Hanno l'approvazione anche della costruzione di presenze speciali e l'introduzione al codice penale e del procedimento penale di una misura dirigita direttamente a trancare la solidarietà di classe, dividendo la gente entre quelli che spendevano di determinate situazioni violente e quelli che no, e gli altri, eccetera. Però després va haver-hi altres formes. O sigui, els feixistes, òbviament, hi havia una forta presència de moviments feixistes tan clandestins com obertament organitzats en... allà se li deien esquadratge, o sigui, aquests comandos. Aquí ara en tenim un remake amb tota la gent de Tabàrnia, Arrancallassos i altres grups neonazis. Però diguem-ne que llavors eren organitzats, nombrosos i molt agressius. Va haver-hi bastants morts. Aquest era un dels elements. L'altre element va ser l'estratègia d'atenció, que això crec que és una altra cosa que seria interessant de mirar del cas italià per entendre també situacions com les que es van donar després dels atemptats aquí a Barcelona, a la Rambla i a Cambrils. Això és un altre tema i potser un dia en parlarem. L'estratègia d'atenció consistia bàsicament en organitzar una sèrie d'atemptats indiscriminats que en un primer moment s'atribuïen a grups anarquistes, però sense ni tan sols esforçar-se en crear o fabricar gaire proves, o sigui, servia simplement per crear confusió. Llavors, aquests atemptats eren aleatoris. Podíem posar bombes en trens, bombes en estacions, com la de Bologna, bombes en bancs, bombes en manifestacions, bombes a diversos llocs on passava gent. No? Va haver-hi molts morts i això va servir com a base per tota una sèrie de discursos de radicalització d'un estat autoritari. De fet, hi havia una... es va descobrir, provar, i fins i tot va haver-hi una comissió parlamentària que ho va documentar tot, va haver-hi un intent, que no era un intent, sinó una realització, de creació d'una estructura clandestina paral·lela de poder, que es deia P2, Propaganda 2, era una loja maçònica amb Alice Gelli, que per cert era del meu poble, de la ciutat, i per cert, el legionari més jove que va venir com a voluntari amb els feixistes a la guerra d'Espanya, com a Itàlia. I aquesta, espero que aquí vegi un missatge. A veure, sí. Després responc a les preguntes que estan arribant aquí. Vale. Doncs, on m'havia quedat? Vale. Doncs, com estava comentant, la derrota es va deure a diversos elements i un d'aquests va ser l'estratègia d'atenció. La loja P2 era una mena de proposta del govern a l'ombra que tenia l'objectiu bàsicament de derrotar tot el que era moviment popular difícilment gestible en el marc que deia anterior i va tenir èxit. Va tenir èxit perquè totes les seves receptes i propostes, militarització del territori, domesticació del Partit Comunista, del reforç de tot l'aparell judicial, de tot l'aparell jurídic que tenien a les mans, tot això es va implementar. I després va tenir la seva combinació amb l'època, el règim Berlusconi. A veure, dit això,
vista el porqué de la derrota d'aquell moviment que tanmateix presentava tants elements esperançadors, anem a veure una mica el que són elements comuns en totes aquestes coses que he explicat, des de lo de la cultura pagesa fins a lo de l'autonomia obrera organitzada i a la seva repressió. No? Doncs, una és la dimensió comunitària, no estatal. És a dir, el que us deia abans sobre el tema de l'acció directa versus reivindicació. La dimensió comunitària té l'avantatge de que no necessita un referent que tamitzi tot. Potser sí alguna cosa. Això no és una negació de l'Estat com a concepte, sí? Sinó de l'Estat, de la forma Estat actual, que és la d'Itàlia dels anys 70 i l'actual, que no ha canviat tant, menys potser, no, sense potser, en la seva capacitat real d'exercir, de la seva capacitat de gestió real, de decisió real. Això crec que és una cosa important, un incís important. A vegades oblidem, quan parlem d'estat keynesià, quan parlem, sobretot en determinats àmbits de la nova socialdemocràcia, es parla molt, no?, de retorn a l'estat del benestar, cosa que fa gràcia, per cert, aquí, com si hi hagués hagut mai un estat del benestar, però, bueno, hi ha aquesta evocació de l'estat keynesià dels anys 60, 70, a la resta d'Europa, 80. Lo que s'oblida és que l'estat dels anys 60, 70 tenia una capacitat de decisió que en feia un interlocutor, en tot cas, sensat, no? Assenyat. Vull dir, l'estat italià, que és el que jo conec més, en aquell moment, als anys 70, controlava la moneda, és a dir, podia imprimir moneda, després controlava tot el que era l'aparell financer, podia establir lleis que limitaven, per exemple, l'evasió de capitals, controlava la meitat de la indústria pesada, la siderúrgia, però també tota la indústria química o gran part de la indústria química, i després controlava tots els sectors estratègics d'energia, comunicacions i transports. Vale? Doncs era un estat que tenia capacitat de definir l'economia, o sigui, les decisions econòmiques. Avui dia només li queda una capacitat de recaptació que, a més, està com segrestada per l'obediència als dictats del capital internacional. És a dir, si tu fas alguna cosa que no agrada al capital internacional, simplement retiren les inversions, per tant, tu cobres menys impostos, per tant, tu com a estat pues, no pots garantir totes aquelles meravelles que deien que garantia l'estat del benestar. No? Doncs, bueno, aquest tanco l'incís, doncs l'avantatge de l'associació de base de la dimensió comunitària és que fa que l'Estat no és necessari, o sigui, el curt circuit, quan no hi és, pues el substitueix, simplement. En lo estatal es delega, per entendre'ns. En lo comunitari s'exerceix. Quan parlem de poder popular, el podem pensar com un poder popular que ocupa les institucions de l'Estat. Un eslògan va ser el dels comuns quan van arribar a l'Ajuntament de Barcelona dient tornarem les institucions al poble, un eslògan profundament equivocat, o sigui, les institucions en un estat burgès mai han estat del poble, en cap moment. Per tant, no pots tornar al poble alguna cosa que no és seva. I és bastant ingenu considerar que un sistema que ha produït un determinat tipus d'institucions permeti que aquestes institucions es destrueixin o es superin. Però, bueno, aquest és també un altre tema. Uns altres elements comuns a totes les coses de què he parlat és la definició d'un marc normatiu i de convivència autònoms. O sigui, que no venen dictats per cap llei ni que sigui una Constitució, no? Sinó que són els marcs que decideix la gent i normalment ho fa inspirant-se
en la tradición, esperanza en cosas que ya vienen del pasado. Y hay una continuidad. Claro, sí, creemos a que esta continuidad de la capacidad de autoorganización popular amb la continuidad de la voluntad de subvertir el estado de cosas, veíamos ejemplos muy interesantes de creación de organización ya a un nivel de conciencia política bastante elevada. ¿No? Y hay una última cosa que respecta, y es el tema de la desobediencia. O sea, si tú defineixes uns marcs normatius i de convivència autònoms, autogestionats, basats en valors que són reconeguts i compartits, pues, no sempre coincidiràs amb el marc normatiu que ben posat per l'Estat o per les institucions o per les religions. Llavors, això significa que la desobediència és una derivada necessària de tot això. És a dir, si tu vols mantenir el teu marc normatiu i de convivència autònom, perquè simplement funciona, perquè veus que és el que et dona satisfacció a les teves necessitats i a la dels veïns, doncs llavors, si te'n volen imposar una altra, la desobediència és necessària. I aquí hi ha una oportunitat molt gran també per incrementar la consciència política col·lectiva i la consciència de la necessitat de superar un estat de cosa cap a un futur que hem de buscar conjuntament, col·lectivament, a partir d'uns valors també compartits. No? I això jo crec que és la cosa important. Fins ara hem vist valors de generositat, de solidaritat, d'altruisme, però també n'hi ha d'altres, com els de llibertat, per exemple, o els de autonomia, de dignitat, cosa absolutament contrària a un marc mental militarista com els que ens estan imposant en aquests dies, no? On tots són súbdits, soldats, obedients, o sigui, un ramat de xais. És totalment el contrari. Per tant, la dimensió aquesta de la xarxa de suport en si mateixa, per la sola existència, ja es planteja com un acte de desobediència i com un potencial de creació d'alternatives. I enllaça perfectament amb tot el que he comentat fins ara. Hi ha una cosa que hi ha dues coses que vull dir per acabar i després passo als comentaris. ¿Vale? Una és el tema de la identificació absoluta entre la dimensió de les cures i de la lluita o resistència anticapitalista. M'explico. Molt sovint em quedo perplex dintre els meus àmbits militants, és que milito en diversos àmbits, i perquè veig que hi ha com una separació entre les dues coses. No? Es parla molt d'àmbit de les cures, com si fos una cosa separada. I jo crec que això és conseqüència de la deformació imposta pel capital entre el que reconeix com treball o no. I s'ha fet una confusió entre la reivindicació del treball domèstic i de cura com un treball també necessari per la reproducció, entre altres, econòmica, per tant, també capitalista, en un sistema capitalista, i el fet de considerar aquestes pràctiques com una cosa diferent de lo que és el treball social, no? del conviure i del produir junts, no? per al bé comú. Jo penso que són exactament la mateixa cosa. Us faré uns exemples. El que us he dit abans, o sigui, tornant al Partit Comunista, al començament de tot, tu, quan estaves al partit, tu sabies que sí, per una manifestació, per un assalt a una seu feixista, per el que fos i tal, acabaves a la presó, pues el partit et cobria totes les necessitats, les teves, d'advocats, de defensa, d'ajut a la presó, de protecció a la presó i també de la teva família. Seria una cosa que anava junta. Tu sabies que tu t'arriscaves o podies jugar-te-la, però sabies que hi havia aquest coixí al darrere teu que donava seguretat i força. I això en totes les organitzacions funcionava amb més o menys encert, depenia de la capacitat i possibilitats de cadascun, del potencial, però la idea era aquesta. I l'altre concepte que jo trobo molt important és el concepte de les
buenas prácticas sociales. Yo uso que intérprete, bueno, era intérprete porque ahora tal como está el patín, sembra que la fina se va a acabar. Y he estado en muchas conferencias internacionales de multinacionales. El capital tiene una característica, que es capaz de agafar mecanismos que son naturales, que forman parte de nuestro spin de especie. Nosotros somos una especie que, per definición, es solidaria. O sea, a mí cuando me surten aquests individualistas aferrissats, no, con a favor de la competitividad y tal, y digo, mira, pasa una semana en pilotas, o sea, sin res que ningú hagi fet, o sea, només amb cosas que hagis fet tú, amb las teves manetas, a colserola, y a veure si aguantas. O sea, es que somos incapaces de sobrevivir sin el trabajo, sin la colaboración del conjunto social. Això és una evidència la palissiana, no? Però a vegades l'oblidem. Llavors, en aquesta societat, o sigui, en qualsevol societat, hi ha pràctiques de cooperació, de col·laboració, de suport mutu, que són, es podrien definir bones pràctiques de la mateixa manera que la gran empresa saben captar el que són les bones pràctiques dins de la seva empresa per posar-les al servei del conjunt, no? El conjunt seria la producció de les diferents indústries i empreses. Doncs, ells ho fan amb un interès molt clar, però nosaltres també en tenim un, i és el bé comú, vale? Per què no agafar la mateixa tècnica i buscar les bones pràctiques socials que hi ha a la societat, que hi ha a totes les societats i que continuen existint, i per què no les posem al servei de lo que és el nostre projecte de superació d'aquesta fase capitalista. Per entendre'ns, jo el que veig ara és que estem en un moment en què hi ha molt clar una estratègia ofensiva per part del capital a nivell internacional, nacional, els diversos èlits i tot això, però en canvi hi ha molta dificultat a estructurar una estratègia de resposta col·lectiva. I jo crec que perquè patim una mica el vici del cada mestrillo con su librillo, no? O sigui, de voler buscar la solució, no? Potser la solució no hi és, potser n'hi ha moltes, i jo crec que el moviment aquí per l'independència, la República Catalana, l'1 d'octubre, el 3 d'octubre, ens van ensenyar moltíssima cosa, la lluita per l'espai. I tot això que ha culminat ara amb la creació d'aquesta xarxa, demostra la capacitat de la societat, d'aquesta societat, de reaccionar d'una manera propositiva, d'una manera activa, d'una manera autònoma, i aquí rau l'única força que tenim i que no es pot. Vale, ara, dit això, ara, espera, poso les ulleres i vaig a mirar les preguntes. Sobre quina referència històrica es va basar en el seu moment l'autonomia obrera i quines podem tenir actualment, passades, especialment el suport mutu i construcció comunitària. Doncs, bueno, les referències històriques de l'autonomia obrera eren bàsicament comunistes, és a dir, marxismo-leninisme com a més marxisme que leninisme, o en tot cas un cert Lenin, diguem-ne, era a la base de l'ideari de l'autonomia obrera a nivell ideològic, i a nivell d'experiències i de referència, doncs, hi havia aquelles del Partit Comunista, o sigui, del Partit Comunista propi, de la societat italiana pròpia, o les experiències de revolució que hi havia hagut arreu del món, no? Un altre element sí que és important és que en aquella època i en aquell àmbit tenia una gran transcendència el concepte d'internacionalisme. El concepte d'internacionalisme no té absolutament res a veure, més aviat és al contrari, de lo que s'està venent avui i que és ONGisme o bé paternalisme, jo diria fins i tot neocolonial, no? És a dir, es mira a l'altre sempre com a un pobre que, en tot cas, necessitaria ajut, no? No hi ha la voluntat realment d'aprendre dels altres. I mira que en tenim de necessitat d'aprendre, però podria esmentar moltíssim exemple. Ara, en el cas del suport mutu, és evident
que en aquel momento las referencias eran las luchas latinoamericanas, lo que se había hecho a Cuba, lo que ya había a Chile abans del cop d'estat, bueno, un munt de coses, però també Orient Mitjà, perquè Orient Mitjà en aquell moment hi havia allò de la Palestina socialista, o sigui, no hi havia assumptes de religió pel mig, sinó que era un assumpte de lluita anticolonial. És a dir, de referents i a referents internacionals eren molt importants en aquell moment. La lluita del Vietcong, per exemple, tot i després les degeneracions i tot el que voleu. Però els exemples, els bons exemples, les bones pràctiques que hi havia hagut en totes aquestes lluites eren un referent important. Després, em dius si puc tornar a explicar el concepte de salari social i fins a quin punt seria aplicable avui en dia, per exemple, el moviment per l'habitatge o altres. Doncs, vale, ho torno a explicar. El salari social, diguem-ne, era el que, per entendre'ns, simplificant, és la traducció d'eliminar els diners. És a dir, coses que tu necessites diners per pagar-les, les pots obtenir directament. ¿Vale? Per exemple, robant. Però en aquest cas no és robar. En aquest cas és identificar necessitats que són bàsiques i que són comuns, és a dir, que tothom té, sí? Més o menys, més o menys, ja que menja més o menys, però aquí no està la gran diferència. Doncs, aquestes necessitats identificades col·lectivament es consideren com a objecte d'aquest salari, o sigui, com a part d'aquest salari, d'acord? O sigui, aquest salari als que tothom té dret, ¿vale? Doncs, i si no te'l donen, perquè no estem en estats socialistes, que han abolit la propietat privada, ni res, doncs, bueno, actues directament amb criteris i normes. És a dir, aquí jo crec que una tasca que s'ha de fer és aclarir molt bé que quan es parla de drets es parla de responsabilitat, també. És a dir, jo, una de les coses que vaig aprendre en les meves militàncies és que tu no pots tenir una actitud del que dona o del que exigeix que li donin, etc., sinó que tu reivindiques dignitat d'igualtat. Hi havia aquella dita tan manida, però tan autèntica, que era que cadascú ha de rebre el que necessita i ha de donar el que pot aportar. I això val absolutament sempre, en tot arreu. Llavors, clar, a vegades confonem, o sigui, acceptem el discurs d'ells de que, bueno, que hi ha gent que té mordo i tot això i tal, i diem, no hi ha gent que hi ha mordo. És com amb el racisme, no? O sigui, a vegades els que neguen determinades coses acostumen a acollir-se al marc definit per qui acusa, per exemple, una determinada ètnia de ser més lladre que una altra, no? Vale. El tema és que tu has de sortir d'aquests esquemes, d'aquests marcs de guerra, per exemple, marcs de l'enemigo, no. És que no hi ha enemics, o sigui, és que aquí hi ha gent que vol viure en societat i vol fer-ho de manera digna i igualitària. Pues ja està, però és que també s'ha d'exigir a la gent, diguem-ne, que es beneficia, entre cometes, d'aquestes coses, que actuï segons aquests principis. I això és una cosa que abans no costava gens d'entendre. Ho dic perquè a vegades hi ha com també un culte de lo que és la, com diria, lo il·legal per il·legal, que bueno, que jo tampoc comparteixo del tot. O sigui, hi ha coses que estan bé i coses que no estan bé. Hi ha gent que, bueno, que es troba en cas de necessitat, però no per això la seva actuació és una actuació defensable. Però això també és un altre tema, no? El que vull dir és que aquestes pràctiques eren... Dani, en el comunisme hi ha lliure mercat? No, en el comunisme en principi no hi ha lliure mercat. Això és fàcil de respondre, però no sé per què. He dit en algun moment que hi ha lliure mercat. A veure, el salari social, diguem-ne, és com si fos el salari per tothom, ¿vale? I llavors hi ha tota una sèrie de coses que es poden comprar amb aquest salari que directament es recuperen.
Què s'aplica a plaquer avui? Clar que sí, depèn de la capacitat de la relació de forces, depèn de la capacitat organitzativa, depèn de la capacitat de generar discurs, de crear hegemonies en sectors socials. És igual que la premsa, per exemple, continuï dient que els ocupa són la majoria delinqüents o gent que té mort, etc. És igual si hi ha una part consistent de la societat que entén el contrari, per exemple. I això és una feina que s'ha de fer, és una feina difícil, però en això consisteix l'activisme i la militància. No? I el mateix en totes les altres coses. Jo l'altre dia vaig escriure, jo soc de Som Energia, i vaig escriure a la companyia, diguem, a la cooperativa, preguntant com els afectaria amb ells una campanya d'autoreducció de la factura elèctrica. Tothom sap que aquí estem pagant l'electricitat, una de les electricitats més cares d'Europa, i que tot això va parar les butxaques d'un gestors de multinacionals sense escrúpols i especuladors, no? Vale. I destructor del territori, per cert. Doncs, bueno, per tant, seria lògic no pagar-li, o sigui, o pagar-li el mínim indispensable fins que es cansin i que ho regalin, per entendre'ns. Vale. Doncs, em responen, no sé què vols dir. Clar, és que el problema és que estem en una fase en què fins i tot gent del món cooperatiu, o sigui, ja no entén el concepte d'autoreducció, no entén el concepte del no demanar que l'administració pagui el bonus no sé què o de que la Colau faci una tarifa plana per les famílies més o el que sigui, saps? Sinó que simplement actui, que s'organitzi i digui no, fem això o fem l'altre. De la mateixa manera que decidim portem el menjar a la gent o fàrmacs o medicaments a la gent que necessita en un moment això d'emergència, ens organitzem per autoreduir les factures. Clar, s'ha de fer tota una campanya, s'ha d'explicar, s'ha d'arribar a la gent, però possible ho és. I a més és eficaç. Després, els altres sectors, exactament el mateix. No? L'altre tema que és cert que avui dia ha canviat bastant i és el tema de l'hegemonia. És a dir, a nivell ja general s'han instil·lat fins a tal punt conceptes com a respecte de la legalitat que fan difícil, perquè clar, concepte de legalitat què vol dir? Respectar l'ordre establert. O sigui, això ho hem vist, ho veiem cada dia. Això és un problema quan això cala entre classes populars, perquè això és la base no d'una revolució social, això és la base d'un nou feixisme. Seria aquest disciplinament que estem veient en aquests dies i l'adhesió entusiasta de tanta gent, la demanda d'estat d'excepció, etcètera, etcètera, pues no pinta bé. Però això tampoc ens ha de desanimar, perquè en el fons no és una situació del tot nova. Sempre s'han aprofitat aquestes situacions per apretar encara més. No? Bueno, és tenir al cap que hi ha altres possibilitats, exemple, anar tantejant, anar provant i veure si ens en sortim. Espero que miro si hi ha més coses. Vale. A veure, em diuen, he dit que el Partit Comunista Italià funcionava com un estat dins l'estat. Creus que la xarxa de suport podrien ser aquest tipus d'estructura? Si no, què podria ser? Doncs, bueno, el de l'estat dins l'estat era que les organitzacions eren a nivell de... O sigui, cada barri, cada poble tenia el seu local de referència, on hi havia les associacions culturals, hi havia les associacions artístiques, hi havia l'associació de caçadors, hi havia l'associació esportiva, hi havia el sindicat, hi havia el partit. És a dir, eren el que podia ser aquí un Ateneu Popular, d'acord? Llavors, els Ateneus Populars servien de punt de referència físic per totes aquestes organitzacions que penjava i que relacionaven entre elles. Clar, tot això creava una presència
una presència en el territori capil·lar, perquè qui més qui menys tenia relació amb ni que fos la branca esportiva, no? del moviment, bueno, del partit. Avui dia, què podria ser-ho? Jo penso que en una societat com la catalana, jo crec que el CDR en el seu moment van ser una cosa molt interessant que entre uns i altres hem aconseguit menys tenir i neutralitzar. Uns són ells, diguem-ne, amb la repressió desaforada i desproporcionada, la criminalització, però també nosaltres que realment hem apostat, i jo trobo que en general molt poc, per aquest tipus d'organitzacions espontània que sorgien dels barris i que tenien un arrelament real a tot el territori. Però després hi ha també la possibilitat de diverses organitzacions que, bueno, que vagin fomentant aquest tipus de relació, no? Creant projectes col·lectius i a partir d'aquests projectes s'anar escampant tot un tipus de pràctiques i de discurs. A veure, com s'ha d'organitzar l'autodefensa dels atacs en l'àmbit laboral? Clar, és que és molt diferent un àmbit laboral de gran indústria del nord d'Itàlia, on hi havia a la Fiat 40.000 treballadors, per exemple, i que evidentment allà es podien organitzar i ser poderosos, podien parar la producció, alentir-la, podien castigar, diguem, els col·laboracionistes, els esquirols. I una altra cosa és la realitat del treballador precari, que ja arriba a la carta d'acomiadament a casa i que quan hi ha la feina es troba amb un segurata. Doncs, bueno, és que també aquí jo crec que hem de recomençar a rearmar-nos ideològicament, en el sentit de no només conèixer els nostres drets legals, que aquesta és una altra cosa que jo crec que em preocupa una mica, és una mica preocupant, perquè veig molt aquests dies una revival de records, gent que recorda drets que tenen els treballadors, no? És com amb la defensa contra la policia. O sigui, tu ja pots saber quants drets t'assisteixen. Quan et trobes al davant d'un animal amb porra o pistola i tal, pues, hi ha poc a fer. O sigui, pots simplement resistir i plantejar la teva autodefensa, que pot ser, si pots, t'escapes, si no pots, doncs, bueno, et calles i esperes que vingui l'advocat o el que sigui, no? Però el mateix en l'àmbit laboral. El primer és, de nou, organitzar-se. Aquí hi ha sindicats alternatius que estan creixent, però jo penso que també és interessant l'organització a nivell de barri. O sigui, si els sindicats no tenen capacitat de fer delegacions, a nivell de barri, però sí que pot haver-hi nucli, perquè no els mateixos, com he vist que algú que ho està fent, algun grup d'aquests de suport mutu, ajuntar l'aspecte de les cures amb el tema de l'assessorament. De l'assessorament es pot passar a l'autoorganització. Per exemple, per què no crear col·lectius d'autònoms del barri, no? O sigui, o col·lectius de treballadores de la llar del barri, o d'autònoms i treballadores de la llar, millor encara. No sé, enteneu què vull dir, no? A veure, quins errors consideres que va cometre el PSI? S'està arrepentint a l'actualitat en el discurs de violència, no violència entre el moviment social i impedir l'ús d'aquesta pràctica de lluita? A veure, sí, començant per l'últim, sí, aquest jo crec que és un dels problemes que estem arrossegant des de fa temps. El concepte de no violència, un concepte equivocat, per cert, el discurs de no violència, està impedint l'ús de pràctica de lluita, perquè ens està com demonitzant el mateix concepte de conflicte i de lluita. En una lluita tu estàs per guanyar l'adversari, l'enemic és un enemic. O sigui, efectivament, ells ens consideren enemics, ja ho demostren contínuament. Pues nosaltres també hauríem de fer-ho. I per tant, deixar-nos d'aquestes dicotomies absurdes que no responen a cap realitat nostra. Jo, quan vaig començar a militar dins el Partit Comunista, que era un partit ja en aquell moment que començava a ser un partit d'ordre i de defensa de les institucions, pues ningú parlava, considerava violència tirar-li un còctel molotov a una seu fascista, però ningú. O sigui, clar, és que tenien gent que havia fet la resistència antifeixista, o sigui, eren ex-maquis.
alguns tenien que anar a metralleta al pajar a casa seva. És que no era... no s'entenia. O sigui, es coneixien Gandhi i Martin Luther King i eren lluites apreciades, però que no tenien res a veure amb la nostra realitat. Doncs, un moviment com l'autonomia obrera es podria replicar aquí. Jo crec que d'alguna manera, així com l'autonomia obrera italiana va ser producte específic d'un moment, aquí pot haver-hi les seves expressions. Ho repeteixo, per mi, lo del CDR, tot el moviment que hi ha hagut, el que està passant ara, són formes d'autoorganització que, en el fons, pues, reprodueixen esquemes antics que van anteriors a la mateixa autonomia italiana, perquè són, repeteixo, naturals, que això és un concepte que hem oblidat, però que caldria recuperar. O sigui, les nostres formes d'organització són naturals. Val. A veure, l'última, ho responc molt de pressa, com es coordinaven les organitzacions dels diversos barris i ciutats emmarcades en l'autonomia italiana i què em pot entrar en aquesta experiència per enfortir la coordinació. Mira, això és superinteressant perquè una de les coses molt modernes de l'autonomia italiana és que es coordinava via comunicació. És a dir, va ser l'època també de les ràdios lliures, hi havia una eclosió de ràdios lliures en tot el territori italià, relacionades entre elles, per tant el discurs anava viatjant, el debat anava viatjant, o sigui, el debat era molt ric, molt intens, i les consignes comunes s'anaven forjant dins d'aquest debat, no? No hi havia una direcció. I després hi havia els diaris, hi havia tres diaris d'abast nacional, italià, que eren d'extrema esquerra i que eren, diguem-ne, una mica també la manera de tenir consignes o anàlisis comunes. I l'edició en aquell moment era tremenda, la quantitat de tot tipus de publicacions. Ok. A veure, aquí l'última pregunta, i tallo perquè ja m'estan dient que talli. Algun llibre online on podeu aprofundir sobre l'autonomia operària? És que ara, sincerament, no el tinc a la mà, però és que n'hi ha un que es diu La Horda d'Oro. La Horda d'Oro està traduït en castellà i és un, jo crec que és un llibre com la Bíblia per entendre l'autonomia obrera. És molt vell, perquè és, em sembla, del 75 i 76, que encara no havien passat encara moltes coses, però ja apunta molt bé el que era l'anàlisi. I després, res. El que sí, perdó, última cosa. Una cosa sobre l'autonomia italiana, no, però sobre un llibre per suggerir, ho suggereixo aquest, que és El comú català, ¿vale? L'han editat Els de Descontrol i és molt interessant per veure les arrels de tot el que us he explicat, o sigui, les arrels de la nostra cultura comuna, mediterrània, pagesa, lligada a la naturalesa i que, en la qual podem trobar moltes respostes. Doncs, bueno, sento haver-me entretingut massa, haver-vos donat la xapa i finalitzem aquí. Gràcies de nou a les companyes i als companys de l'esquerda i una abraçada. Ciao. Perdona, Lucchetti, l'última cosa. Quina incidència i forma té avui l'esquerra autònoma italiana? Uns quants centres socials, bàsicament a Roma i Milà, Turí també, després el moviment Notav i algunes ràdios lliures bastant potents com Onda Rossa, Blackout i Onda d'Urto. Res més, va ser un moviment derrotat. O sigui, però, bueno, de nou, una abraçada i gràcies.